Aquest cap de setmana s'obria a Cardedeu la Font Lúdica del Parc de Bellavista davant la previsió de calor intensa i estarà operativa fins als vols de la Diada. Aquest any el que hem fet ha sigut tenir-la preparada i a punt a partir de l'1 de juny, perquè davant els anteriors episodis de calor que van haver el mes de juny, en lloc d'obrir-la per Sant Joan, que era la data prevista d'obertura, l'hem tingut preparada per si començava una onada de calor abans d'hora. La Font Lúdica té un sistema de recirculació de l'aigua i és un refugi climàtic segons el protocol d'onada de calor. En compliment del decret de sequera 1/2023, la Font Lúdica ha reduït al 25% l'horari habitual de funcionament. Com a novetat d'enguany, l'Ajuntament de Cardedeu ha arribat a un acord amb la piscina de Sant Josep a Llinars del Vallès i s'ofereix un 50% de descompte sobre l'entrada puntual de totes les persones residents a Cardedeu. S'ha fet bàsicament perquè la gent tingués més opcions d'utilitzar piscines d'estiu. Aquí també la piscina d'estiu ha obert abans de temps per començar a tenir doncs, aquests refugis climàtics, no? Aquesta manera de poder-se refrescar. Tant, a més també en episodis de molta calor doncs, s'obre per gent gran, persones embarassades, etc. Llavors, el que es fa és donar una mica més d'opcions perquè la gent pugui refrescar-se en aquests episodis o en qualsevol moment. A la piscina de Sant Josep s'hi pot accedir com a la Font Lúdica des del 17 de juny. La font està pensada per refrescar-se i jugar i, per tant, l'ús ha de ser responsable per part dels infants i també de les persones acompanyants, respectant sempre la normativa d'ús indicada a la placa de senyalització de la font.